de quin curs sou? Vale, moltes gràcies. Llavors, sabeu que a primer de batxiller heu de fer un projecte que es diu el treball de recerca, oi? Vale. Doncs el parc científic us ofereix la possibilitat de fer allà el treball de recerca, un treball científic de recerca, perquè allà tenen laboratoris i podeu treballar, allà als laboratoris us assignaran un tutor que serà un científic d'allà per poder-ho fer. Què passa? Que només hi ha 40 places i agafen a 40 de tota Catalunya. I hauria de fer una carta de motivació vostra, una carta d'aval del vostre professor i adjuntar el vostre expedient acadèmic, que heu de tenir unes notes a les assignatures de ciències més o menys altetes. Però si us interessa, ja sabeu, us podeu informar a la pàgina web del Parc Científic de Barcelona. I ara us explicaré el meu treball, que és dels 40, premien a 3 els 3 millors treballs. Aquest és el meu i aquests dos són dels altres dos nois, un noi i una noia que han guanyat també el premi. El meu treball tracta sobre l'enginyeria de teixits. Sabeu què són les cèl·lules mare? Sí, no? Que es poden diferenciar en qualsevol tipus de cèl·lula. Jo volia treballar amb això, amb les cèl·lules mare. El que passa que no em van deixar per temes de valor ètic i moral, per la qual cosa no vaig poder, no? Jo he estat treballant amb materials que serveixen de suport per a aquestes cèl·lules mare, per quan te les implanten al teu cos per regenerar el teixit. És a dir, que fan com de vestides, no? En anglès es diuen scaffolds, són aquestes espongetes que es veuen aquí a la presentació. Sí. Llavors, actualment, si tu et fas una fractura en un os, perquè soldi te l'han de col·locar alineat i potser t'han de posar cargols o plaques de ferro perquè es quedi compacte i que no es mogui, no? I aquestes plaques de ferro, amb el temps, potser et poden provocar un rebuig a tu. Llavors te les haurien de treure, te les haurien de tornar a posar i coses així. Perquè això no passi, s'estan desenvolupant materials biodegradables per fer de suport de les cèl·lules mare. Perquè si te les injecten directament les cèl·lules mare, com tenen una capacitat de proliferació, de divisió cel·lular tan alta, podria provocar-te un tumor, un càncer. Llavors, si s'implanten aquí dins, és a dir, si implanten les cèl·lules aquí dins, s'estimulen perquè es diferenciïn, perquè amb l'estimulació mecànica es diferencien en diferents teixits segons el valor de l'estimulació mecànica. Llavors, les implanten, les estimulen i després te les fiquen a tu dintre del teu cos. I com aquest material és biodegradable, és orgànic i inorgànic, les cèl·lules és com si quan estan dintre del cos se'l mengessin, perquè aquest material serveix per nodrir-les, no només per suportar-les, i al final desapareix el material, no et queda res dintre del teu cos, només l'os regenerat. Llavors no pot provocar rebuig, perquè les cèl·lules mare que t'implantaran seran teves també, te les extrauran a tu a una biòpsia, per exemple, de la medul·la òssia. Llavors, jo he estat treballant només amb els materials, sense les cèl·lules. I he estat analitzant si aquest material en concret, que és el PLA G5, PLA és la fase orgànica, el polímer, i el G5 són uns cristalls de vidre, de G5, que semblant al material del que està fet l'os. Llavors, jo el que he fet ha estat, amb aquesta màquina aquí, que és el bioreactor Bose, que està dins d'una incubadora, perquè se suposa que tu treballaràs amb aquest material implantat amb cèl·lules, i les cèl·lules han d'estar com en un entorn ideal perquè no es morin. Llavors, jo he estat analitzant, fent simulacres, estimulant-lo, a veure si és resistent o no és resistent, si és apte o no és apte per substitució òssia. I he arribat a la conclusió que aquest material en concret, aquest d'aquí amb els que jo he estat treballant, per dins són d'aquesta manera, són irregulars. Després hi ha una altra màquina que els pot crear de manera regular, però jo he estat treballant amb els irregulars, no? I he arribat a la conclusió que aquestes espongetes, aquests scaffolds, no serien aptes per a una substitució òssia, per exemple, d'un os de la cama, perquè ha de suportar molta càrrega. Llavors es trencaria i no serviria. Però sí que seria apte per substituir un os de la mandíbula, per exemple, que no ha de suportar tanta càrrega, o del crani, si tinguessis una fissura. I bueno, aquest ha estat el meu treball. Ja està. Si voleu saber alguna cosa més d'aquests dos treballs, podeu agafar aquí. Aquí estan resumits els treballs dels altres dos guanyadors del premi. Ja està. Moltes gràcies.